hem portat 4 casos de, ha coincidit amb empreses grans que afortunadament doncs, no hem hagut fer ús de la denúncia ni de l'advocat, parlant amb el comitè d'empresa, amb els agents d'igualtat i amb les persones amb les que hi havia conflictes per tema homofòbia, lesbofòbia o transfòbia, s'han pogut solventar. Nosaltres volem ser referent, volem bueno, que la gent digui si vaig a UGT on em puc adreçar, si, sempre i quan sigui el meu problema o la meva pregunta o la meva informació per orientació o identitat sexual. No? Llavors, molta gent encara no sap que hi ha un grup LGTB dintre de la UGT. Nosaltres estem sent referent, quan dic això és perquè al País Valencià ja està funcionant un altre grup LGTB-UGT, con lo qual pues, encara i a Madrid també estan mirant de fer un grup LGTB. Jo crec que és molt important i ojalà no fos així, però avui dia, encara com que tots sabem i totes que no tenim la igualtat real, és molt important tenir un puesto on adreçar-te com a afiliat, com a delegat o com a simpatitzant de la UGT, on t'entenguin, per almenys per allò que estàs explicant, d'una forma més directa.